Al llarg de la història han hagut moltes teories relacionades amb les emocions i en aquest vídeo explicarem les més importants. La més antiga és la teoria evolutiva de Darwin. Charles Darwin va incloure en el seu llibre L'expressió d'emocions en els animals i en l'home, el 1873, l'explicació sobre la seva teoria de l'evolució en l'expressió emocional. El llibre estava dedicat a esbrinar les raons per les quals tant els animals com els humans tenim emocions i a observar com actualment ha evolucionat la manera d'expressar-les. És per això que porta a terme un anàlisi detallat de cada emoció. Darwin afirmava que les emocions evolucionen perquè són adaptatives i permeten als éssers humans reproduir-se i sobreviure. Uns anys més tard va sortir la teoria de les emocions de James Lange. Aquesta teoria va ser proposada per William James i Carl Lange el 1884. Tant James com Lange proposaven un model en el qual la reacció fisiològica davant l'estímul era la que provocava l'emoció. Un exemple clàssic de James és el de l'os. El sentit comú ens diu que el veure un os provoca por, la qual cosa ens impulsa a córrer. Però James deia que la resposta adequada davant un os és córrer i això impulsa a sentir por. Aquesta teoria suggereix que quan rebem un estímul, aquest és processat de manera sensorial a l'escorça sensorial i després aquesta envia la informació a l'escorça motora per originar la resposta conductual. Per acabar, la sensació de l'emoció es fa conscient quan tota la informació de la nostra resposta fisiològica arriba a la neoescorça. Així doncs, la teoria de James Lange proposava que primer venien les reaccions fisiològiques i després les emocions. Una altra teoria és la de Cannon-Bard. Anys després, el 1927, va sorgir una teoria proposada per Walter Cannon i també més tard per Philip Bard l'any 1938, en la que es creu que aquesta idea és una interacció entre aquests mecanismes. De fet, s'apropa molt al que avui dia es pensa que és. Segons aquesta teoria, els estímuls emocionals provoquen tant el sentiment de l'emoció en el cervell com l'expressió de l'emoció en els sistemes nerviosos. És a dir, tant l'emoció com la reacció davant d'un estímul serien simultànies. Les emocions tenen lloc quan el tàlam envia un missatge al cervell en resposta a un estímul i això provoca una reacció fisiològica que fa que es posin en marxa les respostes emocionals. La informació sensorial processada arribaria també a l'escorça a través de les vies talàmiques ascendents i la informació emocional ja processada aniria a l'escorça a través de les vies de l'hipotàlam. I per finalitzar, tenim la teoria de Schachter i Singer. Schachter i Singer volien comprovar el nostre funcionament emocional. Per consegüent, l'any 1962 van realitzar un experiment. Van dispensar una injecció d'adrenalina a un grup de voluntaris i a continuació van distribuir aquestes persones en 4 grups diferents. Al grup A i B se'ls va comunicar que la injecció que havien rebut causaria efectes en l'organisme, mentre que als grups C i D no se'ls va donar a conèixer aquesta informació. Tanmateix, el grup A el van posar en una situació que els suscitava estar alegres. Altrament, el grup B els van informar d'una situació que induïa a la ira. Aquest exercici també el van portar a terme amb els grups C i D de la mateixa manera. Amb aquest experiment, els autors van poder reafirmar la seva teoria inicial atès que van obtenir els resultats següents. Els grups A i B, que havien estat comunicats sobre els possibles efectes que la vacuna tindria en el seu cos, no se sentien ni alegres ni enfadats, perquè el seu sistema cognitiu va atribuir la seva reacció fisiològica a l'efecte de la vacuna. Altrament, els grups C i D van detectar canvis en el seu organisme, però no van atribuir-los a l'efecte de la injecció, ja que no havien estat informats dels efectes d'aquesta, de manera que el seu sistema cognitiu va determinar que l'augment de la pressió arterial i el ritme cardíac havia estat ocasionat per una emoció. Llavors, el cervell es pregunta quina és l'emoció que està causant aquests alts i baixos emocionals i detecten la situació d'alegria o enuig, induïda anteriorment pels investigadors. Així doncs, el seu cos decideix adaptar-se a la situació o emoció que estan vivint. I bé,
Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que hagueu après una mica sobre les teories de les emocions.